Hola, què tal? Molt bona tarda i benvinguts un dia més a La Furgo. Avui, com veieu, estem a l'aula magna de la URB, però no anem a estudiar. Avui anem a parlar de futbol i d'un futbol molt especial, a més. Anem a parlar de la Liga Genuine i de, bueno, avui es fa la presentació de tot el voluntariat grana que participarà en aquesta Liga Genuine. Per això tenim el director de tot aquest voluntariat, el Jordi Ruiz. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Doncs Jordi, explica'ns una mica això, com s'organitza un esdeveniment així, com es mouen tants voluntaris, conta'ns. Sí, bé, tot i que aquest any, ja et dic, és l'any hem reduït el tema del voluntariat, perquè l'any passat érem, vam veure que era molt difícil, molt complicat gestionar tants voluntaris. Hem tingut les mateixes peticions dels centres escolars que van participar l'any passat. El que hem fet sí que és acotar una miqueta el tema dels voluntaris. Ja fa dies que estem treballant, participen, a part del voluntariat grana, el qual sempre està present en tots els actes i activitats que fem tant el club com el Gimnàstic de Tarragona Assat, ens acompanyen també doncs, 5-6 centres escolars, Col·legi Sant Pau, Col·legi de Mare Nostrum, Institut Vidal i Barraquer, Institut Tarragona, Camp Joliu i crec que me'n deixo un, és possible, perdoneu. A partir d'aquí estem parlant d'un global d'uns 300 voluntaris, més o menys, i bé, avui és el pitido inicial, no? Avui comencem, fem la presentació, ens acompanyarà el primer equip, tant del Nàstic com el primer equip del Genuine, ens acompanyaran tots els alumnes que han triat aquesta opció de voluntariat grana, i ara farem la presentació, en principi, les tasques s'explicaran, ja s'han explicat prèviament amb unes connexions que hem fet amb ells i ja els hem explicat, i ara doncs, els anunciarem una miqueta doncs, un vídeo, els hi farem quatre explicacions més i estarà tot a punt per demà per la jornada inaugural. Clar, jo et volia preguntar com a alumne d'un d'aquests col·legis que has nombrat o en general qualsevol per ser voluntari, en plan, com ha sigut aquest procés per apuntar-se, com els trieu, com funciona això? Bueno, això és el que cada centre s'ocupa de gestionar el tema de la tria d'aquests voluntaris. Ens consta que hi ha molts alumnes que es queden fora, doncs, i més aquest any que hem tingut que reduir el nombre de voluntaris. Des d'aquí ja et demano disculpes als alumnes que s'han quedat fora i agraeixo moltíssim la col·laboració del personal docent que s'ha encarregat d'aquesta gestió. A partir d'aquí ens arriben els llistats dels voluntaris i el que fem és, amb les diferents franges de la competició, demà comencem amb la inauguració a l'estadi, que allí estan tots convocats. A partir d'aquí, doncs, dissabte al matí, dissabte tarda i diumenge matí, doncs, els hem anat distribuint per ocupar tots els espais necessaris per al bon funcionament de la competició. Clar, perquè entenc que no ha de ser fàcil donar l'abast o donar servei a tot, bueno, la Liga Genuine és un esdeveniment molt gran, com us organitzeu per a poder estar presents en tots els llocs i donar aquest servei? És gran, estem parlant que venen 47 equips, hi ha una gran tasca, el voluntariat en fa una part important, però després també tenim a la mateixa lliga que té pues, empreses que s'encarreguen també de la gestió i l'organització. No cal anomenar que agraïm moltíssim la col·laboració des de que vam començar de BASF amb tota la gestió, amb tota la logística, i sí, és una feina realment complicada, farragosa, que porta temps de fer, però crec que personalment parlo en nom de tots els meus companys del Nàstic implicats en aquesta competició, que és la feina més agraïda que podem fer. Clar, perquè quines són una mica les funcions que tenen aquests voluntaris, en quins aspectes treballaran o... Tenen totes les funcions que puguis imaginar, des de l'acompanyament dels equips, des de que arriben aquí, posen el peu a Tarragona, a l'estadi del Nàstic, ja hi ha uns voluntaris que els acompanyaran durant tota la competició, serà el seu referent, qualsevol problema que puguin tenir ells estan al seu costat.
Ja la competició començada, doncs hi han 50.000 feines a fer, vigilar que la instal·lació estigui en condicions, que estigui neta, donar-los tot el que necessiten, com el tema doncs, de menjar, de beure, el fet de controlar la pròpia instal·lació, el moviment de gent, el trànsit de gent, que és molt gran, el volum de cotxes que arriben. Estem repartits realment per tot arreu, doncs, per intentar que l'esdeveniment el gaudeixin i que no es preocupin de res més que de jugar i de disfrutar el futbol, que és el que els toca. I ja per últim, per acabar, entre tots aquests voluntaris, entre quines edats més o menys estan compresos i també no sé si es dona el cas d'alguns voluntaris que repeteixen, vull dir que ja han estat en altres edicions i volen seguir participant d'aquesta manera i repeteixen en altres edicions. Sí, correcte. Els voluntaris que venen dels centres escolars són nous, no repeteixen, doncs, perquè és una activitat doncs, que fan any rere any i que tocarà qui li tocarà. Estem parlant de nois des dels 14 als 16 anys. I el que és el voluntariat gran, pròpiament dit, són els nostres voluntaris, és la gent que sempre ens acompanya en tots els esdeveniments que fem, i aquests, si els digués que no vinguessin, em renyarien. Ells repeteixen i repeteixen, i es fa un cop a l'any aquí a Tarragona, però si se'n fes 10, vindrien les 10, perquè crec que és de les activitats, de les accions que fem que disfruten més. Podríem dir que aquesta Lliga Genuïna és un dels esdeveniments de l'any o dels marcadíssims al calendari en l'agenda del Nàstic i en l'agenda de la ciutat de Tarragona. Jo crec, sincerament, que és un premi. És el nostre premi de voluntariat. Fem moltes activitats. Estem presents a moltes activitats, tant del propi club de futbol, com cada 15 dies a l'estadi, com de les diferents seccions, però crec que aquesta és la que esperem amb més ganes tots, doncs perquè realment, no sé, jo convido a tothom que vingui a Salou, bé, que vingui demà a la inauguració el divendres, animar els 47 equips, a la seva desfilada amb el seu capità i les seves banderes, els animo a la competició i si ho veieu estic segur que voldreu repetir, doncs perquè bé, és, són aquests valors que a vegades el futbol professional doncs, no es tenen tant en compte i es valoren altres coses, i aquí és realment, és, com diu bé la Lliga Genuïna, doncs és realment genuí. Doncs això és tot. Moltes gràcies, Jordi, pel teu temps i per les teves paraules. Ja et deixo que marxis, que sé que estàs molt atrafegat. Gràcies. I res, a vosaltres ens veiem en la propera Furgó. Adeu.